Tornen als 60. Torna Pop a la Catalana d'Òscar Dalmau. Aconsegueix amb La Vanguardia i RAC 105 un CD amb 27 grans èxits en català. Una recopilació de pop, jazz i bossa nova d'una de les dècades més prodigioses de la nostra música. A partir del dissabte, per només 9 euros amb 95, amb La Vanguardia i RAC 105.